Necessito un trípode perquè aquest està vacilant-me tot el dia. Dia. Queda't aquí. Queda't aquí. Queda't aquí. Okay. It's wash her day. Oh, ja sé. Mary Hunter. Amb les cuetes. És el dia de rentar-me el cabell amb uns productes que vaig comprar de Lush. Veu que tenen una línia d'afro, perquè no ho sabia. Cada afro és diferent. Cada afro és diferent, no puc recomanar si funcionarà per vosaltres o no. L'afro és un món gegant. Potser si teniu una textura similar a la meva, podeu agafar alguna idea d'algun producte que us pugui servir. Oh, i tinc literalment 1 hora i mitja per rentar-me el cabell, perquè a les 3:30 vindrà un senyor que m'ha dit el meu casero que es deia Wilfredo, vindrà a les 3:30 a arreglar-me algunes cosetes aquí al pis. Jo espero que em doni temps i que no m'agafi a la dutxa. La idea que un home random estigui al meu pis doncs no em dona molta tranquil·litat. Because, you know, you can never trust man, honestly. Sorry, not sorry, but it's like that. Però bueno, estarà bé, estarà fine. Anyways, let's go! Fa molt de temps que no em rento el cabell. He de dir que he estat bastant sad. Estic una mica sad, still. Life is overwhelming sometimes, okay? Poc a poc i bona lletra. If you have an afro, you feel me. And if you're sad, like, sincerament, jo no tinc l'energia per això. I durant aquest últim temps no he tingut l'energia per això. Real friends won't tangle your hair when you're too sad to do it. Please, I need friends like this. Like... Però després d'escoltar les meves increïbles afirmacions que he fet aquest matí, després d'intentar no anar a dormir-me cada dia a les 3 del matí mirant una rubia molt legal i coses així, avui he decidit que ha arribat el dia de convertir-me en aquesta nova persona que vull ser aquest 2023. M'està il·luminant la cara per dir-me, Gina, vés a rentar-te el cabell perquè el senyor Wilfredo vindrà en 1 hora i mitja. Anyways, ciao! Els productes que utilitzaré per rentar-me el cabell avui seran aquests que estic assenyalant i començaré amb aquest co-wash, és d'aguacate. La veritat és que era la meva primera vegada utilitzant un xampú sec, literal que vaig estar 1000 anys fregant, perquè em va costar com molt que fes espuma. El segon producte que estic utilitzant és aquest acondicionador, que entre altres ingredients porta ametlles, olives i vainilla i olora realment molt bé. Sembla que te'l puguis menjar. La manera en el que me'l poso és d'arrels de puntes i després em faig un monyo i me'l deixo actuar uns 10-15 minuts perquè es quedi ben impregnat. Aquest és el raspall que utilitzo normalment per desenredar-me el cabell. Us deixaré tots els links en la caixa de descripció. La veritat és que jo tenia el cabell bastant enredat, però aquest raspall sempre em va genial per desenredar-me. Un cop tenint el cabell desenredat, començaríem amb la posterior hidratació, començant per aquesta Super Milk, que és un acondicionador. Després estic utilitzant aquesta crema capilar i per finalitzar estic utilitzant el Black Castor Oil, que vaig comprar a Londres. Sempre va bé tenir una mica de paper de diari per protegir la taula, unes gomes i pinces per recollir el cabell, una tovallola i ja ho tindríem preparada amb la meva peli per començar amb aquesta llarga tarda.
de Wash Her Day. Així és com llueix el meu cabell un cop esbandit. Ara mateix no tinc cap producte i començaria fent particions. La manera en la que ho faig és dividint-me el cabell en dos. Dintre d'aquestes dues particions vaig fent particions més petites i depenent de si tinc més o menys pressa les faig més o menys grans. Estic utilitzant primer l'acondicionador, després la crema i per finalitzar l'oli per sellar la hidratació. Fent aquest procés amb cada tirabuixó de cabell, fent els twists similars a una cosa així, aproximadament. Els estic fent bastant petits perquè tinc temps més o menys, però hi ha vegades que els faig més grans. Te lo puedo enchufar. Tú vas a ver aquí pintado del cabello todavía, ¿no? Sí, no me estoy pintando, me estoy hidratando el pelo. Sí. Per cert, m'he oblidat de comentar-ho abans, però normalment sempre m'aixugo el cabell amb una samarreta perquè les tovalloles no van gaire bé per l'afro, ja que el risc que tenen creen molta fricció i generen com l'efecte aquest d'encrespament. Recomano que si teniu samarretes velles les utilitzeu en comptes de les tovalloles i notareu la diferència. Hello there! Ok, acabo d'acabar. Finally, vaig encendre el fluorescent perquè no es veu una merda, literalment se m'ha fet fosc. This was hard, but I made it, bitches. I made it. Fuck! Han sortit com 8 i 8 per cada costat, o 8 i 9, no sé, aprox. He trigat 2 hores. En aquest temps he vist Legally Blonde 2. Wilfredo ha vingut també. Ara mateix me n'he d'anar, tinc molta pressa, però faré com una super petita review de cada producte i així us estalvieu utilitzar productes que potser no us faran servei, ok? Ens veiem aviat.